Hola, avui estem així a la fruiteria de l'Horta. Estem en Sensi. I anem a fer-li unes preguntes. Quant de temps porta el negoci obert? Set anys. 7 anys estem així, negociant i navegant. Quin tipus de clients sou tindre? Clients habituals per el matí són gent més major i després per la i algú més jove i després per la vesprada, gent més jove. Però l'horari que tenim, que és un horari molt ampli, perquè és de les 8 a les 2 i després de les 5 a les 8 i mitja, entonces la gent per la vesprada normalment el que acaba de treballar bé perquè sap que estem a oberts. Hi ha diferència de clientela per el matí per la vesprada? N'hi ha diferent. La de matí és més gent major, alguno jove, i després per la vesprada més gent jove. Quantes persones treballen a la fruiteria? A la fruiteria normalment hi ha una persona i una altra que està ajudant. Siguen dos dones o estic jo per ahí reposant també. Normalment estem dos i tres. Pues ahora sí o ella. Pues ara anem a passar dins i anem a veure què tenim. El gènere, doncs nosaltres anem al mercat tots els dies a migdia, anem a Mercobasa. Allí comprem el que necessitem, el que no tinc jo ho comprem allí. I després el que fem és a migdia, després per les prades, descarregar. I al dia siguiente de matí, doncs una altra vegada el mateix.